Els animals del jardí. Tardor. Les marietes són animals solitaris, però durant els mesos més freds de l'any s'agrupen per hivernar. Així, quan es desperten a la primavera, els resulta més fàcil trobar parella. Hivern. Els talps són mamífers que tenen unes potes anteriors en forma de pala per excavar els túnels subterranis on viuen. No són cecs, tenen uns ulls petits que els permeten captar la llum que es filtra per les escletxes. Primavera. La sargantana aprofita les zones més assolellades per escalfar el seu cos. S'amaguen molt ràpidament. La seva cua es pot desprendre i seguir en moviment per enganyar els depredadors que intenten atrapar-la. Estiu. El puput és un au que canta puput, puput. Els seus nius fan molta pudor, així no s'hi apropen els depredadors. Totes les criatures són importants per a l'ecosistema on viuen. Per això les hem de respectar, observant-les sense intervenir. També pots ajudar plantant llavors de plantes que els hi agraden molt, com la calèndula i el romaní.